L'Isaac? De Paramount, quan és? Jordi? Aprofito per fer una crida als nostres polítics perquè creguin en la nostra policia i la potenciïn i que sigui un referent per tots. Alcalde, regidors, sé que hi creieu i en aquest sentit us demano un petit esforç per millorar les nostres condicions. Estic convençut que hi treballareu i esteu treballant. El triangle maleït aquest que formen tràfic de substàncies, ocupacions delinqüencials i robatoris amb força o furs, l'hem d'atacar pels 3 fronts i l'atacarem pels 3 fronts. I ho farà la policia local, evidentment, però sempre, sempre, sempre amb la col·laboració de la resta de cossos i forces de seguretat. Volem obrir noves línies de col·laboració amb la resta de cossos policials que estan en el nostre territori. N'hem començat a parlar ja amb la Policia Nacional, però també comencem també, la meva voluntat és començar també a parlar amb la Guàrdia Civil. La seguretat és un valor defensat per la ciutadania en general, de forma transversal, i que cada cop més és posat de relleu com una de les principals preocupacions de la població. La seguretat i la sensació d'inseguretat, que són 2 cares de la mateixa moneda, han de ser tractades per cossos policials. Amb això no vol dir que no tinguin altres aspectes i altres accions a realitzar, però sense policia no hi ha societat. Tan simple com això.